les tecnologies de les telecomunicacions estan a tot arreu, tothom ho sap. Des de l'internet, passant pels mòbils, són el motor de canvi de la societat digital. Aquí l'oferim el grau en telecomunicacions, un grau amb un pla d'estudis modern, innovador i en el qual hem introduït continguts amb molta vigència actual i futura. El que més em va agradar va ser el pla d'estudis, perquè tenen aspectes tant d'actualitat com de futur, com per exemple les cases intel·ligents, les smart cities, l'internet de les coses, la domòtica, la telemedicina, entre molts altres. Treballar amb grups reduïts i el tracte proper amb el professorat ha estat molt útil a l'hora d'aprendre i d'assolir els coneixements. Després també tot el tema de les competències transversals, el fet de treballar en equip, la gestió de projectes, els temes d'innovació, tot això és importantíssim. Els alumnes el que més valorem és que el 50% de les classes són pràctiques i a més realitzem projectes en grups molt reduïts. Jo considero que és molt motivador que ens plantegin diferents reptes i que nosaltres, mitjançant els coneixements i mitjançant la nostra creativitat, els puguem resoldre. És com que anem adquirint una dinàmica de treball i ja estem aprenent a resoldre el que se'ns plantejarà en un futur. Els enginyers d'aquest àmbit estem molt buscats en el mercat laboral. Som molt afortunats. De fet, quan acabes la carrera ja pots trobar feina i pots triar on anar a treballar, tant aquí com a Barcelona com arreu del món, on vulguis.